Gràcies, presidenta, mesa del Parlament, diputats, diputades, consellers, conselleres, president, persones que ens acompanyeu, treballadors i treballadores del Parlament. Escolta la foscor de la música que interpretar intentes. Escoltant-lo, president, m'ha vingut al cap versos de Josep Piera, el recentment nomenat Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, i el primer diu això: escolta la foscor de la música que interpretar intentes. I és que tot aquest discurs de justificació dels canvis de govern hi ha un esforç per fer-nos creure que estem davant d'un canvi profund, quan en realitat només és pur maquillatge. El que a nosaltres ens preocupa, president, no són els noms, sinó quin és el rumb del govern, el rumb. I amb tota sinceritat i honestedat, president, no tenim temps. No tenim temps per perdre perquè l'hora és greu. Hi ha moments que tot cau, també diu el poeta de la Safo. Tenim l'extrema dreta apoderant-se de les institucions arreu dels països catalans, amb força al País Valencià, on ja ha expressat la seva voluntat de persecució lingüística, també aquesta amenaça a les Illes Balears i Pitiüses. Ho tenim també aquí, a la quarta ciutat catalana, a Badalona, també a Ripoll i a desenes d'ajuntaments catalans, on han obtingut representació, ja sigui d'extrema dreta espanyola o d'extrema dreta catalana. Tot és igual de perillosa, nefasta, perquè tota opera contra els drets socials, civils i polítics, tota és una amenaça que ens posa en perill les societats i la democràcia. Les urnes ens han deixat un missatge contundent de cap a on ens aboca una desmobilització de l'independentisme. La desmobilització de l'independentisme ens aboca cap aquí, com ens hi aboca abandonar les polítiques d'esquerres que poden millorar les condicions de vida de la gent. Seguint amb el poeta de la defensa de la llengua catalana, d'aquesta unitat de la llengua. Uns versos del seu llibre Parèntesi, que són escrits el 1975, però semblen escrits avui per dirigir-se a vostè, president, al seu partit, al seu govern i a tot aquest Parlament. Pots anar-te'n ben lluny o pots no bellugar-te, en qualsevol indret trobaràs motius. Anar-te'n ben lluny o no bellugar-te. La seva proposta d'avui és clarament no bellugar-se, malgrat faci un moviment. Davant la debacle de les municipals, vostè ens proposa dues fugides endavant: els canvis de cadires i un front democràtic. Està fent de la necessitat virtut, aborda la necessitat d'Esquerra, la necessitat d'aquest govern absolutament afeblit, però no pas les necessitats del país ni les grans transformacions que el país necessita. Els resultats de les municipals són una autèntica sacsejada que ha de provocar una reacció. S'han d'assumir els errors, el greu error d'haver deixat de confrontar amb l'Estat i haver assumit l'agenda de l'Estat i de Foment. Vam veure ahir el Sense Ficció dedicat al disbarat del pantà de Rialb, el president el va veure. No hem après res dels atemptats que comporten al nostre país seguir l'agenda de l'Estat. Vostès en el conflicte amb l'Estat han assumit l'estancament, no resolució i falta de perspectives, i el greu error d'haver assumit les polítiques de la sociovergència, i el greu error d'haver assumit aquesta incapacitat per donar resposta a les crisis i demandes de les diferents sectors del país, la pagesia, la gent treballadora i la dedicada a les cures, el moviment ecologista, el personal sanitari, la defensa de la llengua, la comunitat educativa i, en definitiva, podria anar seguint. Han assumit governar amb el programa del PSC, que no és un programa de rescat ni social, ni civil, ni polític. El malestar social creix i si no se li dona resposta en polítiques redistributives i justes, el populisme de dretes troba l'escletxa social on créixer. És un principi reaccionari universal. Parlem de les conselleries, que canvien, en definitiva, les que corresponen, si s'hi fixa, als sectors més mobilitzats durant aquests 2 anys. Educació ha viscut més de 15 jornades de vaga, el període de Cambrai ha sigut el període més vagues de mestres dels últims 40 anys, i vostè cessa ara a Cambrai. Necessari, i tant, president, però tard i malament. Conseller Cambrai ha fet una gestió nefasta al capdavant d'Educació,
ha bunkeritzat el departament i ha tingut una guerra oberta amb la comunitat educativa. Però ho ha fet en nom del seu govern i vostè aquí avui no el reprova. Vostè diu que és aquesta la línia del seu govern, el seu rumb. Per tant, la nova consellera ho tindrà difícil, tindrà els dies comptats si no hi ha un canvi d'enfocament de l'educació, escoltant les reivindicacions i afrontant amb valentia la defensa del català a l'escola. Si tot continua igual, si no hi ha canvi de rumb, de què serveix el canvi? Territori, quart cinturó, Rodalies, Hard Rock, 9 mesos de conselleria. I quins canvis hem vist? Han obligat a un conseller a empassar-se uns quants gripaus a canvi de què? Per fer què? Grans anuncis sobre habitatge, però cap concreció ni avenç en matèria de sobirania per garantir el dret a l'habitatge, ni tan sols impuls de la lau catalana. Tenim el territori mobilitzat en contra de l'especulació, del trinxament del territori, perquè recordi, renovables sí, però no així. La nova consellera revocarà immediatament la llicència de casino a Hard Rock davant les noves irregularitats que han sortit a la llum. Podríem continuar amb la consellera Jordà, que anirà a Madrid, on hi haurà incendis de govern, amb acció climàtica, sequera, primària i salut mental, amb processos d'estabilització, amb la patinada del conseller Campuzano. Però mirem el futur, els reptes de futur. President, ni un bri d'autocrítica ni de revisió d'allò que ha fet. En la seva intervenció, i l'he escoltat amb atenció, ara al seu discurs, però també a les respostes que ha fet i a la resposta que ha fet el diputat Pellicer quan vostè li negava aquesta possibilitat de fer els girs de 180 graus que demanem. I aquest canvi de govern només podria arribar, i només té sentit, si realment es fa aquest gir de 180 graus en les seves polítiques. Però de les paraules que vostè ha pronunciat, això no se'n desprèn. Hi ha una cosa clara analitzant la conjuntura actual. Ara mateix no es poden albirar canvis a millor a l'Estat. Per tant, o canvia vostè o això anirà a pitjor. Només pot anar a pitjor. On anem? Quins resultats tenen de la taula de diàleg i de l'acord de claredat? Quines millores en sobirania podem fer de balanç d'aquests 2 anys aquí al país? Parlo un moment sobre la segona proposta que ha fet, la del Front Democràtic. Per nosaltres només hi ha un front possible, i és el front rupturista. El millor front democràtic és el front rupturista que recuperi la iniciativa política, que reprengui el conflicte polític amb l'Estat i les elits per garantir els drets de la majoria. Resumint, les polítiques d'aquest govern i l'estratègia de pacte estan esgotades. Aquesta legislatura només podrà continuar en la mesura que utilitzem aquest Parlament per avançar en la garantia de drets i aprofundir en el conflicte existent amb l'Estat. Nosaltres assumim que no hem estat capaços de revertir la deriva de les polítiques que només han servit per aplicar l'agenda de la patronal i imposar el marc de l'Estat i tots els seus poders pel que fa al conflicte independentista. Nosaltres ho assumim. Si vostè continua el camí d'aquests darrers 2 anys, només serà vostè el responsable d'una legislatura fallida. I tingui clar, ara mateix, com ja li he dit, no es poden albirar canvis a millor per part de l'Estat. Per tant, o canvia vostè o això anirà pitjor. I acabo amb el darrer vers de Piera, d'aquest flamant Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, per abocar a l'esperança. Això que potser cerques, ho tens davant teu. La fórmula ja la coneixem. No hi ha esgotament que valgui. La fórmula és organització popular, és un present que ens ha de permetre construir el futur d'esperança, perquè la millor estratègia de confrontació amb l'Estat per guanyar totes les sobiranies és la independentista. La millor estratègia de confrontació amb l'Estat per guanyar totes les sobiranies és la independentista. I, per tant, ara més que mai, independència per guanyar-ho tot. Moltes gràcies.